Receptes d'avui i demà. La cuina a l'abast de tothom. I avui als Receptes d'avui i demà ens torna a visitar la Dolors Escamilla, cuinera, gran pastissera. Benvinguda. Moltes gràcies per convidar-me. S'apropa la castanyada i hem dit quina millor excusa que fer panellets, i avui és el que ens portes. Si us sembla bé, començo per un petit recull històric de la procedència una mica dubtosa dels panellets. Com sabem, el panellet és una llaminadura per excel·lència de la festa de Tots Sants i segons Joan Amades, que era un etnògraf estudiós de les costums catalanes, el panellet té un origen incert al segle XVIII. I sembla ser que s'utilitzava com a ofrena als difunts i es portaven en petites paneretes a les esglésies on es menjaven els panellets després de ser beneïts o es posaven al costat de les tombes dels difunts. A posteriori, cap al segle XVIII, sembla que es van començar a fer exposició junt amb les castanyes als mercats i cap al segle XIX, per època de Tots Sants, a molts indrets de Catalunya, a diferents carrers, durant la castanyada, es feien petites parades i rifes de panellets, paneretes de panellets, normalment juntament amb les castanyes. I, de fet, és un tret curiós que a Reus, des del 1926, actualment encara es fan aquestes rifes de paneres, de panellets. O sigui que es fan la Germandat de Sant Isidre i Santa Llúcia fa la tradicional rifa de confitura i panellets l'1 de novembre. O sigui que no sabem ben bé l'origen dels panellets, però sí que sabem que encara es fan rifes des del 26, encara es fan rifes de panellets i paneretes de panellets a Reus. Per aquesta recepta necessitaràs... Vinga, doncs, un cop hem dit què és el que farem, els panellets, perquè és l'excusa perfecta ara que arriba la castanyada, anem a veure quins ingredients necessitarem per a aquesta recepta. Molt bé, doncs la recepta de panellets realment és molt bàsica, molt fàcil, però el quid de la qüestió és agafar un bon producte. La recepta bàsica són 500 grams d'ametlla en pols, 500 grams de sucre i 3 ous a temperatura ambient. Podem fer servir 3 ous o, al seu defecte, 150 grams de clara d'ou. Si posem la clara d'ou, duraran una micona més, es mantindran una micona més en el temps, però afegint també el rovell dona més cremositat a l'interior del panellet, d'acord? Us he escrit també una opció vegana i sense ou, que seria 500 grams d'ametlla en pols, 500 de sucre i 100 grams d'aigua. I l'elaboració seria el mateix. L'elaboració seria el mateix. Sí. Hem explicat els ingredients que necessitem, que són molt bàsics per fer panellets, perquè ens quedi aquesta massa que ara és la que farem. Però més o menys, què és el que es tarda en fer aquesta recepta, en fer panellets? Com a molt, mitja horeta. L'únic que hauríem de tenir en compte és que hem de deixar reposar tota la barreja, tot el massapà. El massapà és la barreja d'ametlla, sucre i ous, d'acord? La meva recomanació sempre és deixar la barreja a la nevera filmada el dia abans, d'acord? Però si deixem aquest temps de repòs, l'elaboració com a molt de mitja hora, segons la traça que tinguem al fer l'elaboració de les boletes, posar-hi els pinyonets, etc. Que també és una bona recepta per fer amb els més petits, no? Sí, correcte. De fet, jo crec que està instaurat que moltes escoles per la castanyada es facin panellets. Doncs ara sí, som-hi. Mai millor dit, mans a la massa. Estàs escoltant Receptes d'avui i demà. Doncs som-hi. Per on hem de començar a fer aquests panellets? Doncs en primer lloc barregem la farina d'ametlla i el sucre i un cop el tinguem ben barrejat ho podem fer a mà i si tenim una batedora, fantàstic, perquè així es queda la barreja més homogènia. I després anem afegint els ous d'un en un. Filmem tota aquesta pasta, quan estigui la barreja ben homogènia, tant a mà com amb la batidora, reservem filmats a la nevera, com he dit abans, durant una hora, però l'ideal seria tenir-la freda i en nevera des de la nit abans. Des de la nit abans. Sí. Llavors, quan tenim ja la massa
reservada, fresqueta, etc. Fem porcions en boletes de 14 a 15 grams. Òbviament no cal pesar, això es fa a pastisseria normalment perquè tots tinguin la mateixa mida i el mateix aspecte, però normalment es fan unes porcions en boletes que siguin d'una queixalada o de dues queixalades, segons l'ullaminer i famèlic que estigui al comensal. D'acord? Es fan petites boletes, petites porcions d'uns 14 a 15 grams i es couen a 220 graus durant 5 minuts o fins que estiguin daurats. Sempre que dic i parlo de forn, hem de tenir en consideració el forn que tenim a casa. Escalfor a dalt i a baix o fins i tot amb aire, però 220 graus, però sempre la primera fornada tenir en compte fins que estiguin daurats, d'acord? I on els posem del forn? Que això sempre és un dubte, en el mig? La safata la posem al mig? L'ideal és al mig, perquè normalment els forns que tenim a casa no són forns professionals i a vegades la calor no es reparteix de forma uniforme. Llavors sabem que si posem la safata al mig rebrà la calor més homogènia per totes bandes. Sí. I si ja tinguéssim una safata microperforada amb foradets ja seria ideal. Posem les boletes a sobre d'un paper de forn perquè no s'enganxin i separadets. Llavors aquí vindria com fem cada boleta, de quin tipus podem fer cada boleta. Com podem fer les boletes aquestes? Us he posat en la recepta les potser més bàsiques i conegudes, però aquí jo crec que entra molt en joc ja la inventiva, creativitat i els gustos de cada un. Els panellets de pinyons són els més clàssics i potser els que més agraden a la gent, però també són els de cost més elevat per al preu del pinyó. I l'elaboració és, un cop tenim el massapà, fem les boletes i arrebossem amb els pinyons remullats amb ou batut i els arrebossem fent pressió perquè els pinyons quedin ben enganxadets en el massapà. Llavors, la fornejada és com amb tots és la mateixa. Els panellets d'ametlla és el mateix procediment. Normalment, històricament, es fan allargadets, com un mini panet. I es fan servir el mateix, ametlla de gra o de palet, també la remullem amb rovell d'ou batut i la pressionem bé en el panellet allargat i el posem a fornejar. Una altra possibilitat que agrada molt, és el de codony. Agafem un bon codony, tallem cubs petitons i els posem en el seu interior fent una boleta. Dins? O en el seu interior, sí, perquè així és una mica l'efecte sorpresa, o fem una petita rodona, l'aixafem i posem al mig el cub de codony. I en aquest cas sí que hem de fer ruixar-los una mica d'aigua perquè no es cremi la superfície del codony, d'acord? Llavors, un altre molt típic són les roques de coco, que és curiós perquè hi ha molta gent que no li agrada el coco, però en canvi els panellets de coco agraden moltíssim. La recepta també és molt bàsica, són 100 grams de coco ratllat, 100 grams de sucre i 40 grams de clara d'ou. Ho barregem tot i fem unes petites muntanyetes, es poden fer boletes, però també es poden fer la forma més original perquè quedi la punta de la muntanyeta torradeta, és fer petites muntanyetes i coure a 230 graus amb 3 minutets, més o menys. D'acord? Llavors, panellets de cafè, que són també molt típics. En aquest cas faríem la boleta, l'aixafaríem i l'allargaríem una micona, com si fos una forma de granet de cafè i li faríem una ratlleta al mig, amb una cullera, el que sigui, una ratlleta al mig, per simular el gra de cafè. I el que hem de fer amb la massa és substituir un dels ous per 50 grams de cafè express. Hi ha pastissers que a aquest cafè li afegeixen també un almívar, però com que pel meu gust la pasta del panellet ja és molt dolça, jo li afegeixo el cafè express i prou, d'acord? I per últim, el de cacau, que substituiríem 50 grams de l'ametlla de cacau, de la farina d'ametlla per cacau en pols, d'acord? A partir d'aquí podem fer servir rodonetes petitones i ficar-li a dintre una mica de xocolata i una avellana. Podem, un cop traiem el panellet de xocolata, banyar-lo amb xocolata fondent, posar-li una avellana a sobre, fer servir festucs. Vull dir, aquí ja podem fer el que volem. Il·limitat, sí. Quin és el teu preferit d'aquests que ens has explicat? A mi el pinyó m'agrada molt, per tant em quedaria amb el pinyó. Tradicional, Nosaltres a la pastisseria en fèiem un amb festuc, que
caramelitzat per nosaltres i a dintre tenia un praliner de festuc i a sobre una crema de festuc. I el festuc també li dona molt de joc. Però això ja és més professional, això és més de pastillar. Però a casa potser no em sortiria. Sí, a mi els de xocolata, perquè sóc molt xocolatera, i els de pinyons. El consellet de cuina que no pot faltar. Ara sí, et demanem un consellet per fer aquests panellets o qualsevol altra recepta. Molt bé, doncs el consellet que he triat és efectivament per fer els panellets i que surtin millors, més bons, és utilitzar els pinyons del país, de procedència, de proximitat propera, sisplau. Per què? Perquè són més cremosos i no es cremen al coure'l. I són en boca, en paladar, són molt més cremosos. I són com més rodonets. Són més rodonets, més petitons i més rodonets, correcte. I un altre consellet és aquesta massa de massapà que hem fet la podem aromatitzar, per exemple, amb ratlladura de llimona i gingebre per als que no posarem més sabors. I per als de xocolata, per exemple, amb ratlladura de taronja. Queden boníssims i aromatitzen, i el gingebre li dona un toc que al començar no s'espera i és molt bo. Doncs quina gana, ja queden poquetes setmanes per menjar panellets. Dolors Escamilla, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos una vegada més i a veure si els oients ens envien fotografies a les xarxes socials d'aquests panellets fets per la Dolors. Molt bé, moltes gràcies. Receptes d'avui i demà, un podcast de la xarxa.